m'agrada que és com una imatge, com si estiguéssiu esperant algú molt important. Més nerviosos que les nenes i els nens, és com, què nos van a contar estos? Bueno, hi ha algú que són repetidors, ja els hem vist, i altres que veniu de nou. Bueno, donar les gràcies abans de tot, i aprofitem per dir que aquesta reunió per nosaltres és molt important, perquè és com un primer contacte, que podeu veure a la casa on estaran les vostres filles i fills durant 7 dies, no va dir 7 setmanes, no, tant tot, que jo no aguanto. No m'he que firmar. No, una setmaneta, és molt xulo també perquè veuran alguns dels monitors que hi seran. De fet, aquí heu vist monitors, hi ha monitors que són de l'empresa, que ens acompanyen a la reunió perquè estan tot l'any, hi ha monitors com la ballarina, la profe de dansa, que és l'Ainoa, el Jordi, el Carles, que són monitors que s'hi estaran, no? Llavors també és xulo que vegin els monitors i sobretot que veieu de primera mà, de primera veu, tant de l'Anna com el Dani, que els presentaré, què tenim per explicar-vos i què tenim sobretot preparat per les vostres filles i fills. Però abans de res, és important dir que estem aquí per alguna cosa, estem per fer estiu, colònies, passar-ho bé, però hem vingut perquè hi ha un grup de música que ho peta molt, que ens torna bojos i boges, que és el grup de música Macedònia, i el grup, l'important són les fruites, són les nenes, i jo crec que és important que les veiem i ens vinguin a veure. Les fruites, fem un aplaudiment a les fruites! Hola, bueno, abans que res, dir-vos que moltíssimes gràcies per ser aquí, perquè a nosaltres també ens fa molta il·lusió ser aquí al Camp Rock un any més, perquè a nosaltres també ens encanta, venim superemocionades cada any, igual que les vostres filles i fills, o sigui que res, moltes gràcies. I moltes gràcies per confiar en nosaltres, per deixar-nos els vostres fills i filles, i estem super segures que s'ho passaran superbé i disfrutaran moltíssim. Les cuidarem molt, les mirarem molt i sobretot estem aquí per fer-les d'allò més felices. Sí, aquest any tenim la sort per tornar per quarta vegada a Cal Petit, que ja és com casa nostra, quasi, que ens cuiden superbé, la gent de la casa ens estima un piló i nosaltres ens estimem igual, i el menjar està boníssim i... Bueno, ja ja us deixem per avorrida. Nosaltres anem a jugar amb els nostres fills i fills, vale? Amén. Som més nous, ens presentarem una miqueta abans de començar a xerrar, no és la per avorrida, no ens hi fem cas. Ho farem molt ràpid, dinàmic i suau. Bueno, nosaltres som l'equip de direcció del Camp Rock, hi ha molta gent darrere, tenim una part d'administració, mira Dani. Tenim l'Àngels, que la tenim aquí, la Rosa, que l'heu coneguda, que s'encarrega una miqueta de paperassa, de números, que tot vaya bien. És important. Sí, perquè a nosaltres ens encanta fer coses, no? I no pensamos en el dinero. ¡Vaya, vamos a hacer! I és important que ens frenin. Bueno, doncs aquest equip directiu està format per la Nouguet, que és la directora i la gerent de l'empresa Lleure 2000, que és l'empresa que treballem durant tot l'any, que fem colònies, estàs en família... Després us explicarà més cosetes perquè fem moltes coses que us poden interessar. I tenim també, bueno, una parte importante, no, lo siguiente, que és el cap, l'ideari, la creació del grup Macedònia, que és en Dani Coma, també, que el tenim aquí un aplaudiment. I el més important, que soc jo, que repeteixo pel 7è any, gràcies, que és el 7è any que estarem fent una codirecció a les estades del Camp Rock, en veureu, seré qui us atendré, tema medicaments, els nostres fills, assegurar que tot estigui rigorosament preparat i ho fem amb valors, ho fem amb convicció i amb moltes ganes. I res, Dani, si et sembla, donem pas a l'Anna, que ens expliqui una miqueta, ens presenti tot això. Ja veieu que el Tito és el que li agrada parlar, perquè amb el Dani ens hi posem i diem, no, nosaltres tenim una part, si no ho fa tot ell, Quan es posen a parlar, no frenen. Molt bé. Ja com jo, comences així, no? Bé, fantàstic. Bé, doncs jo us explicaria res, en 5 minutets, una miqueta què és Lleure 2000, qui som i què és el que fem durant tot l'any. Nosaltres no som una empresa de lleure que només treballem a l'estiu, sinó que tot l'any fem diferents... Perdó, l'Àngels és la del vídeo. Que si no, no surto mai. Sempre me'n vaig i no surto mai. Doncs nosaltres treballem tot l'any amb diferents tipus de clients. Treballem amb les escoles, fent les colònies escolars, els treballs de síntesi, viatges de fi de curs, tot el que engloba el món escolar. Després
També treballem molt amb famílies i grups de família, grups d'amics que volen venir a passar un cap de setmana, que volen fer algun tipus de celebració, algun tipus d'activitat, també tot això, amb diferents espais, que nosaltres treballem en diferents cases de colònies, a Rupit, a Puigcerdà, a Bagà, a Hospitalet de l'Infant, i també treballem molt amb els vilars rurals, tant el de Cardona com Sant Hilari, com el d'Arnes. I llavors també treballem força amb organitzacions, amb empreses que ens confien un dia en família o que les activitats de cohesió d'equip per fer diferents tallers, o més lúdiques o menys lúdiques. I aquest any com a novetat? Doncs bé, nosaltres ja fa forces anys que estem sempre treballant tot el tema emocional, el tema de fortaleses, i que ja en les nostres colònies o les nostres activitats anem incorporant activitats per potenciar les emocions. Però des d'aquest estiu, és a dir, això ho estem començant ara, obrim un centre d'una escola d'intel·ligència emocional a Barcelona. I això també ho incorporem dintre les colònies. Ja fem un campus d'intel·ligència emocional i unes colònies escolars també d'intel·ligència emocional. Aquest any ho hem engegat de diferent manera perquè ens hem associat amb els creadors d'un projecte que surt de la Universitat de Girona, que és Veia. Els que sigueu de Girona, hi ha diferents centres per allà, Girona, Blanes, Lloret, Tordera, allà és on ha començat tot. I bé, anem sota el seu paraigües, amb estudis i com amb més estructura. I amb això és la novetat d'aquest any, que el centre l'obrim al setembre. Estarem per Gràcia, encara estem acabant d'ultimar una mica els locals, i el campus i tot el rest sí que ja està engegant. I de fet al Camp Roc també hi haurà activitats d'intel·ligència emocional, però que sempre hem anat fent cosetes, però ara ho tenim com més consolidat. Aquí nosaltres sempre parlem de que no sé posar-me, però també la càmera. Doncs nosaltres som un equip multidisciplinar. La nostra base està format, hi ha un historiador, hi ha belles arts, hi ha mestre, hi ha una experta en intel·ligència emocional, directors de lleure, i entre tots fem possible tots aquests projectes. Sempre diem que som perfeccionistes, perquè ens agrada molt fer la feina ben feta, que tot surti bé, tenim forces mesos de preparació, que això ens va molt bé perquè després a l'hora de la veritat tot surti bé, perquè les colònies són molt intenses, però abans prèviament hi ha molta preparació, molta documentació i molts sistemes. I també per nosaltres cada projecte, ja sigui quan ve un grup en una escola o quan fem unes colònies d'estiu o quan ve un grup en família, és un projecte únic. El tractem com a únic, el modifiquem, l'adaptem, som molt flexibles. L'avantatge de ser una estructura petita fa que ens puguem adaptar molt a les situacions i a cada client i a cada projecte. Aquí hi ha unes coses que nosaltres, els que ens heu conegut, sempre ho diem, però és que ens agrada molt el que fem. Per sort, i això jo tinc la sort de treballar amb un equip de gent que ens agrada el que fem, com ho fem, estem il·lusionats amb el projecte, estem enamorats del projecte i això és una delícia poder treballar així, realment. I això es retransmet a l'hora de treballar i a l'hora que vosaltres, els vostres fills o filles, rebin de nosaltres tot el que tenim. Ho fem amb il·lusió i ho fem amb exigència. Això sí que també és una de les premisses que també fem. Vull dir, a vegades ens surten les coses més bé, a vegades no tan bé i alguna vegada ens surt alguna cosa malament. Però a la preparació i l'exigència sempre hi ha sigut. Això sempre ho volem destacar. I amb rigor. L'exigència i el rigor també que tot estigui a l'hora. Però sobretot ho fem amb el cor. Això sí que també és una de les bases del nostre dia a dia, treballar des del cor i fer-ho
amb molt de carinyo tot. I els somriures dels nens i nenes, ja que nosaltres sempre estem envoltats de nens i nenes, doncs és el seu somriure, no? Quan surten de les colònies, em ploren perquè els monitors i se'n van... Clar, això és fantàstic, no? O que quan veus aquelles fotos, sobretot en aquest cas jo que per exemple no estic al dia a dia amb els nens, no? Que veig les fotos i els veus amb aquells somriures i dic, bueno, això és fantàstic, no? O quan veus les valoracions, sobretot de les escoles, que el que valoren més és la relació monitor-nen. Això també és una passada, perquè realment és que connecten, és que hi ha alguna cosa més, no? Que no només és anar a fer unes activitats, sinó que és una connexió i que realment durant uns dies estem cuidant d'aquells nens i nenes i ho estem fent bé. I que aquest any és el nostre aniversari i fem 25 anys. I bueno, aquí tenim les noves que posem, 25 anys compartint rialles, compartint experiències i compartint somriures. A més, aquest any ho hem pogut celebrar compartint i compartint molts projectes amb entitats solidàries, amb entitats amb ONG i fem activitats solidàries. Col·laborem amb el projecte Invulnerables de Sor Lucía, que vam fer una carrossa de Reis. També durant les colònies fem un projecte solidari amb una entitat de petits detalls, que és de Terrassa i que treballa a Uganda, i tots els nens que venen de colònies, els vostres nens i nenes també ho faran, fem uns jocs o unes llibretes i que llavors els portarem directament nosaltres als orfenats i a les escoles d'Uganda perquè arribi directament i perquè amb noms i cognoms doncs, es pugui fer. I bé, fem tot d'accions doncs, per compartir tot el que nosaltres hem rebut durant aquests 25 anys, que és molt, i ara doncs... Hem de retornar-ho. Ho hem de retornar-ho, sí, perquè com a agraïment de tot. D'aquests 25, Anna porta 25 i jo 15. No, jo porto 30. 30, bueno, sí, abans del temps. Sí, també jo faig els 25 i els 30, perquè abans no era Lleure 2000, estava en una casa de colònies, sí. I no diguem més, que si no... Tants anys. I bé, i ara doncs ja amb el Dani. Passa't aquí, Dani, si no l'has Molt bé, nosaltres no tenim 25 anys, però bueno... però tenim 15. Saps? 15... No, 17, 18, no? Sí, Són més, sí, exacte, 17, 18. Vull dir que ja fa temps que hi som. Clar, cada any em passa el mateix, no? Hi ha molta gent nova, hi ha molta gent que ens coneix molt i no sabem mai fins a quin punt la gent sap la història de Macedònia, com vam començar, i com que ho sé explicar de manera breu, cada any ho explico, de manera que encara que siguin 15 anys no patiu, que no es farà llarg. Però sí que ens agrada explicar-ho, perquè és un projecte atípic, és un projecte que inclús a hores d'ara, inclús actualment, podríem dir que estem fent el mateix que 16-17 anys enrere, estem fent el mateix. I ara, i durant aquest temps ens hem anat trobant amb diferents hàndicaps, diferents circumstàncies socials que ens han posat en un lloc, que ens han posat en un altre. Nosaltres fem música familiar, però tenim una manera d'entendre la música familiar. És per públic familiar, per famílies. I la nostra manera d'entendre és una manera concreta. També fa públic familiar, també fa música per públic familiar al Pot Petit. I també fa música per públic familiar, últimament, charango. Perquè hi ha programació familiar on hi ha charango, i on hi ha els catarres. I on hi ha aquests grups que hi anem amb les famílies. Jo he anat a concerts de charango amb les meves filles que tenen 9, 10, 11 anys, aquestes edats, no? I aleshores nosaltres diem, però aleshores, no, què passa, no? On estem? Per nosaltres, el Pot Petit ens encaixa en el públic familiar, però aquests grups una miqueta més grans, no? Perquè de cop veig a la meva filla cantar coses que no entén, no? Que no entén. En català ens agrada molt, no? Abans ho cantaven, quan va néixer a Macedònia ho cantaven en castellà, perquè era l'època d'Operació Triunfo, de la primera Operació Triunfo. I per això va néixer a Macedònia, per treure alguna cosa que cantessin els nens i nenes d'aquestes edats. La meva motivació inicial va ser aquesta, fer música que els nens de primària poguessin cantar, perquè no hi havia res, hi havia animació infantil i després hi havia Operació Triunfo. I aleshores vam decidir crear aquest grup, no? Ara també els nens canten cançons amb lletres que no entenen, però és en català, són aquests grups que ara saben que és el món, no? Vull dir que nosaltres reivindiquem que nosaltres fem música per públic familiar, vol dir que fem lletres que estan pensades per la família. Què vol dir això? Que a vegades el nen sol no les entén, o la nena sola no les entén, i a vegades sí.
I a vegades les entén al cap de 3-4 anys. I a vegades cal que el pare o la mare digui «Uara, has vist això?» No? S'estudien les metàfores, no? Primària, no? Aleshores comencem, nosaltres fem servir moltes metàfores, no? Parlem d'una cosa, parlem d'una altra. I ho fem d'aquesta manera, moltes vegades, no? I ens agrada reivindicar-ho. Entenem, per nosaltres el plurifamiliar té això, el que fem nosaltres és això. Val? I estem allà lluitant per ser programats, lluitant per fer concerts. De totes maneres, som un grup una miqueta... Som prudents, no? És a dir, tenim un sector de músics que voldria fer molts concerts, però tenim un sector de famílies que ja li està bé el que fem, no? Que no voldrien fer gaire més. Per això veureu que fem un concert al mes, 2, no fem més. És la manera de funcionar també que hem establert perquè hi hagi harmonia interna i tothom pugui fer les seves extraescolars, les seves altres coses, no? Sobretot pel sector femení, que és el més jovenet del grup. No? Aquesta és la situació actual que estem fent nosaltres. No? Nosaltres vam començar d'aquesta manera, el 2000-2001, fent cançons pensant en nens de primària. Un dia les vam gravar i vam tenir la sort de guanyar el premi Zona 9, que és un premi que feia Catalunya Ràdio, TV3 i la revista Enderrock. A partir d'aquí vam gravar CDs, vam tenir una pujada molt bèstia, perquè d'alguna manera, com que no hi havia res, sonàvem a tot arreu. TV3 ens feia molt cas, sonàvem al Top 10 Tomàtic, que estava molt de moda, i aleshores vam fer molt soroll en aquest sentit. Val? Però després ens vam trobar una cosa, que els músics havíem estudiat durant molt temps per dedicar-nos a la música, però com que era un projecte que començava així, estrany, no? És a dir, amb 5 noies que ens hi vam trobar una miqueta de cop amb l'èxit, ens vam trobar que aquestes 5 noies, evidentment, tenien altres ambicions, els encantava el que feien, però a l'estiu se'n volien anar de viatge 3 mesos, no? Per exemple. I elles eren molt jovenetes, no havien estudiat per sacrificar l'estiu per fer concerts, no, encara. No? Ara potser sí que ho fan o ho farien, no? Però aleshores no. I aleshores vam trobar això, que clar, no podia ser, perquè a l'estiu era quan més concerts fèiem nosaltres, no? I de cop algunes van dir, bueno, doncs jo em sembla que no vull allargar més, realment fèiem moltíssima feina, era abans de la crisi, tot això, treballàvem molt, molta gent pagava bé, no? I aleshores va passar això, que ens feia molta por, que és, bueno, aquestes noies pleguen, què fem? Nosaltres no volem plegar, perquè ens ha costat molt tenir un grup amb èxit, moltíssim, no volíem plegar, i els músics vam decidir seguir. Els pronòstics no eren bons, perquè Celtas Cortos havia canviat de cantant i era un desastre, no feia ni un concert. Olé Olé també havia canviat de cantant i tampoc funcionaven. Tots els referents que teníem eren pèssims, no? Si més no d'entrada. Tot i així vam decidir provar-ho. I vam trobar una fórmula que ens va enamorar, que ens va agradar molt, que és això. Qualsevol nena de Catalunya pot cantar a Macedònia, no? Qualsevol nena, no nens, perquè aquesta és l'altra. I per què no entren nens? Bueno, no, perquè és un grup de nenes. Està. És un grup de nenes i potser algun dia farem un grup de nens, però Macedònia és un grup que canten 5 nenes i sempre cantaran 5 nenes i això, no? Aleshores vam crear aquesta fórmula que ens agrada molt. Hem anat passant generacions, vam fer la generació de la Berta, que és una noia que ara treballa a Lleure 2000. De la primera generació penseu que hi ha fruites que ja tenen fills, vull dir que fa molts anys això, vull dir que... Després vam fer la generació que algunes de les vostres filles i fills ja han vingut, que és la generació de la Irene, la Maria, la Sara i companyia, que hi hem treballat ja aquí a Cal Petit, i és on va néixer el Camp Rock, no? I ara estem amb aquestes noies que veieu aquí. Amb elles hem seguit la línia. Elles, de fet, la Noa, penso que té tanta experiència al Camp Rock com nosaltres. Ha vingut a tots, des que era una nena petita, des dels 6 anys fins ara. Vull dir que realment té molta experiència en què es fa i què no es fa. Amb aquestes noies estem treballant, hem tret 2 CDs, hem fet l'Estic Contenta, hem fet l'Escandaliciós. Avui porto samarretes, porto CDs, perquè sempre me'n demaneu a les reunions aquestes i no, vull que avui portem coses, si algun vol després ho podem mirar. I amb aquestes nenes continuem al Camp Rock, o continuem amb elles, perquè això va néixer amb la generació anterior. Nosaltres tenim un problema, que som un grup que som molta gent, i som cars, perquè hem de pagar tothom. No? I aleshores què ens passa? Que no podem anar a les escoles, i nosaltres voldríem anar a les escoles,
perquè és el lloc on nosaltres ens sentim més a prop, ens considerem modestament pedagogs, o pensem que fem les coses que poden servir als pedagogs, o si més no els hi servim amb safata perquè ho puguin fer servir, i de fet som dels pocs grups que si ens envieu un mail i ens demaneu les bases instrumentals, us les enviem a l'acte, on ens demaneu els acords, vull dir que no som gens gelosos de la nostra feina i la repartim a tort i a dret, amb la corresponent bronca del mànager, que és lliure, no? I tot això, però ho fem igualment perquè ens ve de gust, perquè el que realment ens emociona és això, arribar als nens i a les escoles. Com que no podem arribar a les escoles, ens vam inventar el Camp Rock. Ens vam inventar això per estar amb vosaltres, per estar amb les famílies, per estar amb els nens i les nenes el dia a dia i per sentir-nos realment a prop. Perquè tot aquest treball emocional, tota aquesta intel·ligència emocional, nosaltres la treballem, la gestionem a través de les cançons i aquí les constatem, no? Quan tenim els nens i les nenes aquí amb nosaltres, no? Al Camp Rock la gent pensa coses com aquestes. Per tu què és el Camp Rock? Per mi el Camp Rock no sé, és la vida. Ballem, cantem, fem jocs, pintem, ens emocionem. Jo ho provaré. I tu? Camp Rock Macedònia, les colònies d'estiu que mai oblidaràs. Diem que la gent pensa aquestes coses i són les cantants de Macedònia, per això ho deien abans de venir al Camp Rock, perquè totes havien vingut, no? Vull dir que l'experiència realment anava per aquí, no? Vull dir que és una... que estem dia a dia, estem amb ells i després hi ha tota aquesta part artística que després us explicarem ara quan arribem a la setmana del Camp Rock.